lo guapes que esteu aquí. Bueno, jo tiro avall. Ara us estic gravant el cul. Després faré una puntuació. Sí. Se va a acabar la gasolina, Víctor. Molt bé! Vinga, que tens? Molt bé! Deixa-la anar. Molt bé. Pots repetir. Molt bé. Tu. Com els bons! Baixes a peu. Perquè és difícil. Va bé. Hasta aquí bé. Oh, i tant.
Cambio la cámara, la pico la tele. Te estic gravant, Porta més gas, tio. Sí. Ja me'n recordo de David Baita per aquí. Jo ara no. Està molt fotut, Està fotut, Ojo, cuidado aquí, has de trencar esquerra. Ahí va. Ahí. Aquí també té un curs, Sí. Mira un curset.